Sabies que hi ha un jardí secret al mig de l'Eixample? Hem entrat a l'Alice Secret Garden per fugir dels cotxes i d'aquest fort mediterrani i poder trobar la tranquil·litat en aquest pati interior que té aquest local ubicat al número 90 de Pau Claris. Un lloc on poder gaudir de pastissos, branys, còctels o aquest aperitiu que ens hem pres per desconnectar i esfumar-nos del calorós asfalt de Barcelona. Ara mateix no se m'ha pot un millor lloc per ser-hi. Va, vine!